Tots ells són delegats de secundària i representen els diversos cursos d'ESO dels tres instituts que hi ha a Caldes de Montbui. És la primera vegada que es troben tots junts i ho han fet a la sala de plens. Els representants dels alumnes han compartit una sessió en la que han pogut conèixer les eines de participació a través de les que poden expressar les seves idees. A banda del Consell Escolar de cada centre i dels Consells Escolars Municipals, han pogut conèixer iniciatives com el Nervi Jove, el Consell d'Infants i el Pla Educatiu de Ciutat. Ens trobem que en el Nervi Jove sí que hi participen, però en els altres òrgans no hi participen tant i estaria bé que hi participessin. El que ens vam adonar és que ells desconeixien aquests òrgans, per tant vam decidir de fer aquesta formació per presentar-los a aquests òrgans i motivar-los a que hi participessin. A més, la quarantena d'assistents de la trobada han pogut expressar quines són les seves inquietuds i preocupacions, com ara el masclisme, les vagues, la col·laboració i les xarxes socials. Ara sí que és bo que ens escolten, però jo vaig sentir que altres anys la nostra opinió no era tan valorada en el tema de les vagues, tema d'estudiants i això, però ara he vist que sí que hi ha més activitats perquè hi hagi més com afecció de professors alumnes i hi hagi més confiança entre la gent d'Alcaldes. Els delegats traslladaran tota la informació als seus companys. Al final de la trobada han pogut indicar què els havia semblat i quins són els temes que volen tractar en propers consells de delegats.